El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, el rapitenc Albert Salvador, serà el número 2 de la llista d'Esquerra per Tarragona a les eleccions del 12 de maig. Salvador substituirà el també rapitenc Lluís Salvador, actual president del Port de Barcelona. Altres noms ebrencs a la llista republicana seran la regidora tortosina i diputada al Parlament, Maria Jesús Vinya, que ocuparà el cinquè lloc, la frixanca i directora de l'IDC, Norma Pujol, que serà la setena a la llista, i l'alcalde de Roquetes, Ivan García, número 16. Salvador ha defensat que Esquerra és el partit que millor defensa les Terres de l'Ebre. La gent d'Esquerra Republicana som aquells que claríssimament pensem en un model de Terres de l'Ebre, que som autoexigents però ambiciosos i que estem determinats a assumir els reptes del territori des del territori sense esperar que ningú ens solventi les coses de fora. Així ho hem fet, jo crec que s'ha demostrat en aquesta legislatura que quan Esquerra Republicana de Catalunya és forta a les Terres de l'Ebre, les Terres de l'Ebre són fortes a Catalunya, s'ha vist en la gestió de la sequera i s'ha vist en el volum d'inversions i de projectes